però les nostres sí que han ressuscitat. És per això que van darrere nostra? Són soldats! I pel que sembla, són forts hàbils. Maru? Fixeu-vos en el seu comandant. Fa una mica que els observo i no fan moviments a l'atzar. El fet que no ens ataquin amb la força i prou demostra que tenen una estratègia. Sí. Què fem ara, Xu? Si seguim aquí, tard o d'hora ens acabaran trobant. Em sembla que aquest cop la clau del joc dec ser jo. Desplaceu el centre de l'espiral a l'àrea 18. Forces especials, encercleu el perímetre immediatament. Escolteu, l'única cosa que ells no saben és que jo també sóc aquí. Hem de treure'n el màxim profit. Mentre jo els distrec, aprofiteu el forat i escapeu-vos de pressa, amb les vostres ombres. Giro, i tu què faràs, doncs? Vull saber més coses d'aquesta brigada blanca. Tranquil, ja me les arreglaré tot sol. I a més, no tinc el poder de l'ombra. Fes-ho bé, Xu. Un localitzador. És a l'àrea 39. A l'àrea 39? És el centre de la ciutat. Som-hi! Maru! L'enemic combat de l'àrea 40! Quants són? No se sap. Ha sortit de la foscor i... Senyor Furioso, enviem reforços a l'àrea? No, al contrari. És una distracció i cridaríem massa l'atenció. El nostre objectiu es deu dirigir de l'àrea 18 a fora de la ciutat. Llavors, qui és que provoca tot l'enrenou de l'àrea 18? Ja ens n'ocuparem després. Concentreu totes les forces a les àrees 7, 8, 10 i 12. Vinga, ràpid! Sí, sí, senyor. Vinga, som-hi nosaltres, també. Senyor! Manipuladors d'ombres, he guanyat jo. Perfecte! Una mica més i ja hi som! Oh. Què passa? Un barucuet de llum! Baixa, drac blau! Senyora Prímula, no troba que ja és hora d'anar a dormir? Es veu que en Furioso ha acorralat els manipuladors d'ombres. Què et passa, Prímula? Digues, avi. On són els manipuladors? Encara no ho sabem exactament. Són en algun lloc d'aquest recinte, segur. Prepareu ara mateix el canó antiombres per disparar tota l'àrea. Sí. Els farem sortir del cau. S'ha acabat? Furioso, em sents? Què passa?
Retira els soldats, que reuneixin tots al voltant del castell. Però per què? Si ja està tot! Una profecia. No et puc donar permís per continuar el combat. És una profecia directa de la dama Prímula. Furioso. Tot serà tal com digui la sacerdotessa Prímula. La Delfinium. Segur que és aquí. Així està bé, oi, Prímula? Sí, perfecte. Vinga, vés a dormir. Aviat serà de dia. Recorda que t'has de cuidar. S'acosta una altra cerimònia, Prímula. Sí, sí, avi. Tenir un cop més.